entendre el paper de les tecnologies a les aules i els rols dels diferents actors de la comunitat educativa. Aquests han estat alguns dels temes que s'han tractat a la jornada que ha reunit mestres, famílies i empreses. La ponent Dolors Reig ha remarcat que cal equipar les escoles, però també mantenir el lideratge del professor. Hi ha coses com les impressores 3D que permetran imprimir pistoles d'aquí 4 dies. Vull dir que realment, primer els valors, l'ètica, han de guiar tot aquest ús de la tecnologia i segon, la cultura, o sigui, una mica aquesta cultura bàsica que ha de ser l'eix que faci que distingim informació de coneixement, la, la saviesa, el, savi, el profe ha de ser el savi de tota la vida. També s'han presentat diversos projectes per a aquest curs, un d'ells ha estat el de l'Escola Montserratina de Viladecans, que introduirà les tauletes a les aules. La tecnologia fa temps que és una realitat a tots els centres de la ciutat. El primer el que ens hem de fer és formar-nos nosaltres i després ja portar-ho a les aules. Llavors estem en aquest, en aquest punt ara mateix. Estan més motivats, més engrescats per la feina. Sí, els hi ha encantat tot, perquè ja ho viuen, han nascut amb, amb tota la tecnologia, llavors, i a casa també tenen, i llavors és aplicar-ho a l'educació. L'escola Jacint Verdaguer de Castelldefels ja treballa amb tauletes i l'AMPA ha explicat la seva experiència, destaquen que en el cas de Viladecans, el suport de l'Ajuntament és un gran avantatge. sí, aquí a Viladecans els hi estan donant aquesta oportunitat de continuar a tot el global de la comunitat educativa pues doncs que, que han de tirar endavant i que han d'apostar perquè, perquè això es pugui portar a terme, perquè la nostra experiència individual eh, pensem que, que és el futur i, i, que, i que no hem de tenir por. Un altre dels projectes que s'ha presentat és el software Carandon, Man, destinat als yeah. cursos d'infantil. Gràcies a uns sensors, els nens poden aprendre formes, colors, lletres i paraules interactuant amb l'ordinador i objectes reals.